Hola, ja heu arribat? Benvinguts a la nostra escoleta, passeu. L'escola infantil La Lluna és una escola diferent. Per què és diferent? Doncs és diferent perquè ens agrada que participen molt les famílies, poden veure els seus fills, estar amb ells, observar-los. En aquest moment ens trobem a l'Olivera. L'Olivera és un punt d'encontre que tenim així a l'escoleta i que aprofitem, com ara podeu veure, després de la migdiada ens reunim tots els xiquets i les xiquetes de l'escoleta. És un moment en què es troben contant contes, bé fem titelles, bé cantem cançons i en aquest moment estem contant contes. Si voleu escoltar-lo. Va tornar a preguntar que hi ha algú aquí que em vulgui fer un petó i se'n va anar. Va seguir buscant petons. Hola, ara entrem a l'aula dels més petitonets, que n'hi ha dues aules en aquests moments a l'escoleta. Aquesta aula és la de 0 anyets i ara en aquests moments estem treballant un treballet de la festeta del senyor Hivern, que el que fem és la benvinguda al senyor Hivern i l'acomiadament a la senyoreta Tardor. Ells estan preparant un calendari, que és el treballet que donarem als pares aquest dissabte que fem la festa. El que esteu veient és la panera dels tresors. Això és una activitat en la que es pretén estimular els cinc sentits dels xiquets i les xiquetes. En l'activitat, la monitora el que fa és agafar anotacions de les diferents coses que observa en els xiquets i les xiquetes. Ara estem en el menjador, que és el moment de berenar, comentar-vos que així és un menjar casolà, tot el que fem ho fem així nosaltres, i també comentar-vos que un punt molt important nostre de l'escola és el que treballem en els xiquets és l'autonomia, perquè allà l'any següent ja se'n van a escola, ja són xispadrins, i treballés el que xiquets ells ja sols ho puguen fer les cosetes. N'hi ha 4 aules, 2 de 0-1 i 2 de 2-3. La de 0-1 és el que marca Conselleria, la ràtio, que són 13 i 13, i la de 2-3, 20 i 20. La relació que tenim amb els pares, quan ven a matricular a l'escola, ho comentem, que volem sempre que l'escola sigui una continuïtat de la casa, que no sigui l'escola per un lloc i la casa per un altre, sinó que sigui una continuïtat. Entonces és una escola de portes obertes. En aquests moments en la cooperativa ne som 5 persones. En el moment quan la vam fundar fa 15 anys, n'érem 5 i després van entrar 2 socis més. L'edat en la que estàvem érem de 18 anys fins a 50 i les de 50 ja ens han jubilat ja 2 companyeres. Nosaltres veníem d'una altra cooperativa. Abans de muntar esta, era una cooperativa que es deia La Bolangera. Entonces a nosaltres la idea de cooperativa ens agradava molt. Entonces quan vam decidir muntar esta per nosaltres, vam demanar a FEBECTA tota l'ajuda perquè ens diguera tots els passos que tenien que donar. I la veritat que ens van dir tots els passos i fins que la vam muntar, farà ja 7 anys. I el fet de la cooperativa són totes iguals, és a dir, tant és una mestra com és una cuinera com és una netejadora. Totes som iguals, a l'hora de fer qualsevol cosa de treball, som totes conjuntament. I això ens va agradar molt. En FEBECTA nosaltres estem tots els cursos que puguem fer, se'ns avisa. De fet, tots els cursos que fem nosaltres els fem sempre per FEBECTA. I després també una cosa molt important és que nosaltres som una escoleta d'educació. I FEBECTA també vam aconseguir de muntar unes altres escoles que ens poguérem juntar, perquè l'efecte són cooperatives de tot. I ara ja és el moment d'anar a una casa, perquè ja s'ha acabat el dia, i estos xiquets i xiquetes van a cantar una cançó molt bonica, l'adeu-siau, va? 1, 2 i 3. Adeu-siau, adeu-siau. I ara es diem adeu a tots 6 padrins que han vingut a la nostra escoleta a veure-nos. Adeu, adeu i moltes gràcies. Adeu.